Telefònica us ofereix aquest espai. TDB és una consultora tecnològica que treballem per la indústria farmacèutica, químico-farmacèutica, veterinària, cosmètica, indústria de la salut en general, la qual ha de complir les normatives de qualitat, eficàcia i seguretat dels medicaments, i nosaltres els ajudem a complir aquestes normatives a través de serveis diversos. Jo crec que és important en aquests moments combinar la innovació i l'aventura d'anar en aquest mercat global. Des de fa uns anys ens hem ampliat el nostre àmbit d'actuació a Europa i en aquests moments tenim una fase d'expansió a Àsia, especialment a la Xina, que és on és el futur de la indústria farmacèutica i químico-farmacèutica. Un país més jove que no pas la Índia, menys madur en aquest sentit, teníem que apostar per un i vam fer l'aposta. Qui no considera Xina en l'àmbit farmacèutic està enfocant malament el seu futur. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.